Porqueta. Hola, em dic Pepa. Us presento en Jordi, el meu germanet. Ara ve la nostra mare. I ell és el nostre pare. Pepa la porqueta. La princesa dormilega. És de nit. La Pepa i en Jordi se'n van a dormir. Bona nit, fills. Mare, pare, Digues què vols. encara no tinc son. M'expliqueu un conte? En Jordi potser sí que en té de son i no ens vol sentir. Jordi, vols que ens expliquin un conte? Digues que sí. Molt bé. Us en explicaré un, però només un, entesos? El pare us l'explicarà, el conte, però llavors us heu de dormir, eh? Sí, després dormirem. Em penso que us explicaré el conte de la princesa Dormilega. Segur que està bé aquest conte? Vols dir que no és molt avorrit? No, no ho és d'avorrit, és molt divertit. I surt alguna princeseta? Pepa, si no pares de xerrar, el pare no us el pot explicar, el conte. Ja callo, doncs. Però hi surt alguna princeseta en aquest conte? Sí que hi surt una princeseta. La princesa Dormilega. Hi havia una vegada una princeseta que vivia en un castell. Li deien la princesa Dormilega. Pare, per què li deien així? Això ve més endavant. Era bonica, la princesa Dormilega? I tant! Era molt bonica. Li agradava molt mirar-se al mirall. Sóc una princesa molt bonica. Qui més hi vivia en aquell castell? Doncs... En aquell castell també hi vivien un príncep molt remenut, la mare, la reina, i el pare, el rei. Exacte! Ells també vivien al castell. Tenia la panxa grossa, el pare? I ara? Era molt ben plantat. Com jo. I a més, en aquest conte també hi surt un drac. Dinosaure! Un dinosaure! Ah, tens raó! No era un drac, era un dinosaure. Fora el castell hi vivia un dinosaure enorme que feia molta por. No ploris. Potser no feia tanta por com diu el pare, aquell dinosaure. Perdona, no, era un dinosaure molt bo. Es passava tot el dia menjant herba. Però què fas? Oh, ho sento, és que feia de dinosaure. Pare, i per què li deien la princesa Dormilega? Ara hi arribem. Es va pondre el sol, van sortir la lluna i les estrelles, i a tots els hi va venir molta son. Però la que tenia més son era la princesa Dormilega. També en tens, tu, de son, Pepa? No, encara no. No en tinc gens de son, jo. Jo en sé d'un que sí que en té. Jordi, desperta't! No veus que et perdràs al final del conte? La Pepa potser no té son, però la princesa Dormilega sí que en tenia. S'havia passat tot el dia mirant-se al mirall i estava molt cansada. Au, va, anem al llit. Bona nit. La princesa Dormilega tenia tanta son que de seguida es va haver adormit. M'ha agradat molt aquest conte, rei. A mi també m'ha agradat molt, reina. I al nostre príncep i a la nostra princesa també els hi ha agradat molt.